La Policia Nacional ha detingut tres homes per amenaçar i apallissar el seu excap. No se saben encara els motius de l'agressió que s'està investigant. Ha passat a Palma, Joan Sitges. Tot va començar quan els tres treballadors varen amenaçar la dona del seu excap. Va passar aquí, al carrer, a la barriada d'Esfortí de Palma. L'empresari va sortir de casa seva per ajudar la seva parella i va ser llavors que es va trobar de cara amb els seus exempleats, que li varen començar a pegar coces i cops de puny i, a més, el varen amenaçar amb un ganivet. La dona va poder fugir i va refugiar-se a l'entrada d'un bloc de pisos. Va ser llavors que va arribar una patrulla de la Policia Nacional que, a més d'ajudar l'agredit, va poder localitzar els agressors. Són tres homes d'origen ucraïnès que ja han estat detinguts i estan acusats de diversos delictes d'amenaces i lesions.